Hola i benvinguts a un nou vídeo de genealogia. Avui parlarem sobre els primers passos que podem seguir per tal de construir el nostre arbre genealògic. Investigar les arrels familiars no està només reservat a persones que tenen una ascendència noble o personatges famosos. Ben al contrari, la genealogia és una disciplina que gaudeix d'una certa popularitat i creixent. I això és precisament perquè tota aquesta informació està a l'abast de la majoria. Malgrat que existeix la creença que en els llibres que ens han quedat escrits i els documents només hi apareixen reis, nobles, ciutadans honrats i, de més, gent important, o la gent que ha fet història, podríem dir, el cert és que en la documentació que ens ha arribat fins als nostres dies hi consten fins i tot les capes més humils de la població. Fins i tot pagesos i masovers, que fins fa ben poc representaven el gruix majoritari de la població d'aquest país, batejaven els seus fills, es casaven, pagaven impostos, feien el servei militar, i tota aquesta activitat genera un rastre que en molts casos s'ha conservat. Només cal seguir aquestes pistes per tal de poder reconstruir la nostra ascendència. És relativament senzill reconstruir unes poques generacions del nostre arbre genealògic, particularment si els nostres avantpassats no s'han mogut d'una ubicació geogràfica concreta, si no hi ha hagut moviments migratoris, llevat és clar que les guerres, les males condicions de conservació i d'altres imprevistos hagin malmès aquestes fonts d'informació. Així doncs, abans de saltar al primer arxiu i començar a remenar papers, llibres, documents plens de pols antics i, en definitiva, delicats, hi ha uns senzills passos que podem fer pràcticament sense sortir de casa. D'aquesta manera aconseguirem, d'una banda, sabem el que busquem, per tant no estarem remenant papers amunt i avall amb el conseqüent desgast que això suposa, i de l'altra optimitzarem el temps que passem als arxius, que és un temps preciós per la gent que, com jo, treballem i ens és bastant complicat compaginar-ho amb els horaris que fem a la feina i que fan els arxius. Bé, doncs, el primer pas és d'autoconeixement. Què en sabem de la nostra família? Aquí ja dependrà de la situació personal de cadascú, però en general sabem qui és el nostre pare i qui és la nostra mare. On van néixer? Quin dia van néixer? Doncs amb això ja tenim la primera generació. El pas següent són els avis. Tant si els hem conegut com si no, sabem com es deien i on van néixer. I potser, quin dia van néixer i si es van morir també quan van morir. Amb tota aquesta informació ja tenim la segona generació feta. A partir d'aquí, el següent pas són els testimonis orals, de la família, tant sigui propera, com els pares o avis o cosins o tiets, com més llunyana. Malauradament, quan jo vaig començar a investigar els meus avantpassats, 3 dels meus avis ja no hi eren i ben poca cosa em podia treure. No obstant això, uns anys abans, el meu cosí gran va fer aquest mateix exercici i els va demanar als nostres avis com es deien els seus pares i com es deien els seus avis. I si bé és un arbre força senzill perquè no té ni dates ni llocs, sí que constitueix una peça important a partir de la qual podem construir tota la nostra investigació. Ara que parlem de la col·laboració amb els nostres familiars, el cert és que fer-los partíceps també és una manera d'enfortir vincles familiars i personals amb els nostres parents. Però a tomb d'això, també cal tenir presents dues precaucions. Per una banda, és una qüestió de sentit comú i d'educació, perquè hi ha històries familiars que són delicades i a vegades fer preguntes massa insistents pot causar situacions no desitjables i, per tant, bé, és una qüestió una mica d'educació, de sentit comú. I per altra banda, malgrat que els testimonis orals ens puguin aportar una informació valuosíssima, cal tenir una certa precaució. La memòria falla, els records es barregen i a vegades la informació no és del tot exacta, sobretot si s'ha anat transmetent de generació en generació. I, per exemple, et poden donar un rumor de que tal parent vivia en un lloc determinat, però realment no va ser així, vivia al poble del costat, potser. Per tant, cal mantenir sempre un cert esperit escèptic i qüestionar-ho tot i poder-ho demostrar amb documents. I recolzar el testimoni oral amb el testimoni escrit sempre que sigui possible. I, evidentment, aquí inclourem les investigacions que altres familiars ens hagin pogut llegar. Jo mateix ara parlava d'un arbre genealògic que em havia passat al meu cosí,
Evidentment, tot això ho he anat reforçant amb documents que validen aquesta informació i de fet la complementen. Passem ara a la part de documentació escrita. I què podem trobar a casa, pràcticament sense sortir-ne. Sense moure'ns de l'àmbit domèstic, podem trobar un seguit de documents que no només reforçaran aquests testimonis orals, sinó que a més ens poden donar nova informació. Òbviament no faré una llista exhaustiva de tots els documents que podem trobar, ja que cada cas és un món i la casuística és gairebé infinita, però us en donaré uns quants exemples perquè vegeu de quins documents estem parlant i quina informació en podem arribar a treure. Documents d'identificació personal, com el carnet d'identitat, el llibre de família o un salconduit dels primers anys de la postguerra, són documents que ja ens poden donar alguna dada i alguna pista. Per exemple, aquest document d'aquí, això és una cartilla d'assegurat del meu avi. Al primer full en surt el nom i cognoms del meu avi, qui eren els seus pares, la data de naixement, on vivia, l'adreça, de què treballava, i la pàgina següent surt la llista de beneficiaris. En aquest cas surten els seus pares, el seu germà i la seva tieta. Per què la tieta? Doncs perquè en aquell moment formava part del nucli familiar. Doncs bé, en aquesta llista en surt el lloc de naixement i la data de naixement de cadascuna d'aquestes persones. Doncs ja és una informació més. Un dels primers documents amb els que vaig treballar són els recordatoris dels enterraments. Són aquestes targetetes que es donen quan hi ha l'enterrament d'una persona. Aquí ja depèn molt de la informació que doni la família en aquell moment, però a vegades hi consta si aquesta persona estava casada, si tenia fills, nets, germans, i a vegades fins i tot hi surt el nom. Bé, és una pista més. També hi surt, evidentment, quan es va morir i molt sovint o bé l'edat o bé la data de naixement. També és possible que es conservin documents notarials, per exemple, els capítols matrimonials que signaven els nuvis abans de contraure matrimoni, com per exemple aquests d'aquí. Aquí tinc els capítols matrimonials dels meus besavis, que són els pares del meu avi patern, els meus rebesavis i els meus avis quarts. 3 generacions que van viure en una mateixa casa i, per tant, hem pogut conservar aquesta documentació. En aquest tipus de documents hi trobarem d'on eren la parella, d'on era cadascun dels nuvis, d'on eren els pares, si eren vius o ja havien mort, quin patrimoni tenien, el dot, quines propietats tenien, tot aquest tipus d'informació que d'una manera o altra ens pot ajudar en la nostra recerca. Per altra banda, els testaments. Un testament ens donarà pistes sobre quina data podem assegurar que aquella persona era viva, quins fills hi havia, quins fills li havien sobreviscut a la data. També ens dirà si aquesta persona era vídua o estava casada o no, qui són els hereus, quina relació familiar tenen, també l'edat de la persona a l'hora de fer el testament. Abans de la popularització de les noves tecnologies, la forma de comunicar-se entre parents que estaven a una certa distància era la correspondència, el correu postal. Si aquestes cartes s'han conservat, ens poden donar pistes sobre fets quotidians. També podem conservar felicitacions de Nadal o de Sant o d'aniversari. Molt menys freqüents són els dietaris personals que algun avantpassat hagués pogut escriure. Però bé, els esmento perquè recentment me n'han parlat d'un cas i crec que pot ser interessant considerar-ho. A partir d'aquí ja podem començar a pensar a demanar certificats de naixement o de defunció, a visitar un arxiu o fins i tot fer-nos una prova d'ADN amb finalitats genealògiques, ja que amb tota aquesta informació que hem anat recopilant, aquesta cerca serà molt més productiva. Si us ha agradat el vídeo, feu clic a m'agrada aquí sota o deixeu algun comentari. Si no us ha agradat, també podeu deixar algun comentari amb una crítica. Si us interessa el tema, us podeu subscriure al canal i activar les notificacions perquè us avisi quan surti un nou vídeo. I de moment això és tot. Fins aviat!